Carquinyolis. El carquinyoli és una de les pastes seques més conegudes a Catalunya. Tot i que se n'elaboren a moltes poblacions, tenen un renom especial als de Caldes de Montbui, Vic, Cardedeu i l'Espluga de Francolí, entre altres poblacions. Podeu jugar amb la fruita seca que hi vulgueu posar. Cada una us donarà un sabor i, per tant, un carquinyoli diferent. Si substituïu una tercera part de la farina de blat per farina de fajol, obtindreu un carquinyoli amb un sabor molt particular. Les primeres receptes de carquinyolis són de fa un segle i mig. Els carquinyolis s'elaboren bàsicament amb ous, llet, sucre, farina i ametlles, però cada pastisser hi afegeix el seu toc personal. A la massa que s'obté se li dona una forma allargada, es forneja i es talla en trossos petits. Són de textura dura i cruixent i amb un gust marcat per l'ametlla. Es mengen sols o bé acompanyats de llet, cafè, xocolata, vi dolç o ratafia.